Aquesta és la segona part sobre els gèneres fantàstics xinesos. Ara anem amb el Xianxia. Aquest és el gènere d'herois immortals. Aquí l'element principal per distingir quan estem parlant de Xianxia és que hi hagi taoisme, la influència del taoisme, però també altres elements mitològics, altres creences des del budisme al confucianisme. Els personatges aquí són els famosos cultivadors. Persegueixen la immortalitat, que mediten, que entrenen. Els personatges d'aquestes ficcions normalment són immortals, que són molt propers als déus o que directament són déus també. Diguem que el Xianxia és una mica més sofisticat. Les lluites acostumen a ser una mica més elegants, hi ha poc cos a cos en comparació amb el wuxia i també el comportament dels personatges acostuma a ser una mica més refinadet. És una mica una marcialitat una mica més pija. Si voleu exemples de Xianxia, doncs podeu anar a una pel·lícula molt famosa que és una història xina de fantasmes i després a sèries com Love Between Fairy and Devil, també Till the End of the Moon i evidentment el gran fenomen d'en Mei, que és Mo Dao Zushi o la sèrie The Untamed.